A la Supercopa, el Círcul continua sense conèixer la victòria. Aquesta setmana els de Coro han perdut contra Club Natació Sabadell en un partit que havien començat molt bé, però que se'ls va complicar i de quina manera en una segona part per oblidar. 31-50 de parcial en contra en el tercer i quart període, incloent-hi 29 punts encaixats. En l'últim quart, massa dèficit. Álvaro Puertas, amb 13 punts, i Omar Batja, amb 10, marcaven el tempo al davant, mentre que l'equip feia un esforç col·lectiu i un pas endavant en defensa necessari per igualar el poder físic del Sabadell. Malgrat algunes pèrdues sense posició, tancar el rebot i reduir el bot eren les prioritats, i els de Coro ho estaven fent bé fins la represa. L'ex-dimoni Eric Clapé, ara el CN Sabadell, va ser el botxí amb 23 punts, 19 d'ells en la segona meitat, per guiar els vallesans a la segona victòria en 4 partits i deixar el Círcul com a cuer del grup.